música i espectacle per inaugurar un equipament molt esperat pels veïns de Baró de Viver. Ha obert portes al nou centre cívic i espai per a la gent gran. El centre compta amb sales de tallers, una cuina, espais per a exposicions i per fer exercici físic. Bueno, pues yo haré las actividades que pueda. Lo que pueda hacer, si puedo hacer un poco de gimnasia, un poco de actividades, lo que pueda. Lo de bailar zumba. Y lo de hacer cocina, que también me gusta, los cursos. L'activitat del centre cívic començarà a l'abril i ha proposat una cinquantena d'actes entre exposicions, espectacles i tallers. Nosaltres fem una proposta d'activitats propis d'un equipament cultural i social, però sobretot el que volem és que hi hagi molta participació, sobretot els veïns del barri, i que ells ens facin arribar les seves propostes. Per una altra banda, també hi ha un punt fort d'aquest centre cívic, que és el circ. És a dir, la sala d'actes està condicionada per fer activitats de circ i volem que es converteixi com un punt de referència a nivell de ciutat del circ. L'edifici, que ha costat més de 2,5 milions d'euros, vol crear una nova centralitat al barri. Guanya aquest espai, una obertura, una connectivitat, no? També una dignificació, no? Que fa la vessant dels equipaments i la vessant de poder realitzar activitat. L'entorn de l'equipament també és nou. S'ha urbanitzat aquesta gran plaça amb espais infantils i d'esbarjo, pistes de petanca i zones verdes. L'escultura al pont de les Maletes, escollida pels veïns, presideix la reforma que ha costat més d'1 milió d'euros.